Com ja sabeu, aquest és el meu àlbum de cartes Pokémon i és que avui ens l'emportem al Mercat de Sant Antoni per intercanviar cartes. El Mercat de Sant Antoni porta fent aquesta tradició tots els diumenges al matí i aquesta vegada m'acompanyareu. Pels qui no ho sapigueu, al Mercat de Sant Antoni cada diumenge la gent com que col·lecciona cromos, cartes, perquè no és només cartes Pokémon, també pot ser com dels de futbol, que no sé com es diuen, els de la Liga. Va tots els diumenges allà a intercanviar cromos. I això, perquè us feu una idea, o sigui, jo quan tenia 3-4 anyets anava amb el meu pare, és a dir que com a mínim es porta fent 20-25 anys, mínim, però crec que la tradició és molt més antiga. O sigui, realment és una tradició de Barcelona. Aleshores, el que anem a fer és primer anar a les botiguetes que col·loquen tots els diumenges, que és una mica com mercat de segona mà, és a dir, hi ha moltes coses antigues, però a part hi ha paradetes així amb material més nou. En concret hi ha una paradeta que té tot de coses de Pokémon, té àlbums per comprar cartes sueltes, aleshores anirem a mirar allà, potser comprem algun sobre i ja després anirem davant del restaurant Amigo, on allà es fan els intercanvis, és el punt de trobada de tota aquesta gent que col·lecciona cartes Pokémon. I ara ja veureu com funciona. Aquesta és la paradeta de cartes Pokémon, que com sempre està absolutament a petar. Com veieu, hi ha moltes parades, però la que ens interessa és aquesta d'aquí. Com veieu, tenen moltíssim producte, des de booster boxes de xispes fins a aquests packs xinesos. I allà està la zona plena d'àlbums. Aleshores la gent mira tots els àlbums i treuen singles, treuen cartes individuals i les compraran així tal qual. Skip back. Però és mono aquest. Bueno, claro. Para los seguidores. Em fa gràcia quan vaig amb aquesta càmera perquè tothom es queda mirant, oi? Sí. I sembla super pro. Va, tenim Battle Styles, que el deixarem pel final, no? Sí. Simplement per veure què onda. Rescue Board. Shandy Shocks. Déu meu, quin nom. Reverse, no? Electivire, Reverse. Full art, Iron Lips, daurada. És com daurada, d'aquest art. Oi, no hi ha res aquí, Lectabus, mola. Onix. I ara crec que podem passar, ja que hi ha una botiga com amb cartes antigues, a veure si cotillegem alguna. Barça i Madrid, €1, Que aquí ja hi ha algunes de Pokémon, normalment les posen per col·lecció. Això seria Mega Evolucions. I aleshores tu aquí pots venir i buscar alguna en concret. I ara ja ens endinsem definitivament el que és la zona d'intercanvi. Aquí el temps passa volant, és com que hi entres i poden passar anys i no te n'adones. Que estàs tota l'estona sense parar i el funcionament és molt fàcil. És a dir, tu veus a qualsevol persona que no estigui intercanviant o t'acoples a qualsevol grup d'intercanvi i intercanvies l'àlbum, però jo ja directament. Tu mires el seu i ell mira el teu. Aquí està el nostre amic Uri. Estem esperant que giri per encaixar. Què tal? Com han anat els intercanvis? Molt bé, mira. Ensenyo. L'àlbum nou! New àlbum. Mira. També és verd, com el teu. Tu estàs fent la col·lecció de tercera. Estic fent tercera generació. Si voleu veure una mica de passada... Oh, va molt bé, Hòstia, l'Altària mola molt. Em queden 4 o 5 Pokémons només ja, sense comptar les megas. Llavors, els intercanvis que he fet... Tinc a l'Obstagoon. Xulíssim. Ara em vull fer una pàgina sencera d'Obstagoon. M'ha regalat el Santi un Deoxys Velocidad, el número aquest que m'he comprat per 2 euritos. Boníssim. I després aquí tinc cartes jugables. Molt bé. Ara hem de buscar algú amb qui intercanviar. Normalment és molt fàcil, el que passa és que ara està tothom ocupat amb alguna a la mà. Mira. Hola!
A veure. I avui no estem tenint gaire èxit. Només començar... És que no sé per què els millors tradis venen ja a l'hora de dinar. Quan ha marxat tothom i queden 4 gats, allà venen els millors intercanvis. Però jo no havia fet si m'agradés. Per tant, és que és molt difícil, perquè jo crec que tinc un àlbum molt bo i tinc el llistó molt alt. Ens volen ensenyar un àlbum per fardar més. No vol sortir al vídeo, però compte, a veure. Estan signades. Què? L'àlbum aquest és donacions de la gent del mercat que li donen de Megalopunis i el firmen. Llavors ella el col·lecciona. Uau! Què tens? Espera, no tinc mans, m'ho pots passar tu? Veig coses, T'ha agradat alguna, tu? Sí. Quina? Quan està el dugong? Sí. Perquè l'Apres està com a... no sé quan està. Vale, però també m'interessa el seu Caterpie. Tinc un altre intercanvi. Marxa al Milsri i entra aquesta. Em diu, d'aquestes de quan ets petit, que tens per casa, i jo mirant-lo en plan... Bueno, claro. Tens 14 anys, ets petit. O sigui, com que més petit encara... No li he dit. No, però quan era petit, la nova col·lecció era Tag Team, i quan jo era petit era una puta merda, saps? No he estat 20 minuts amb una persona que a vegades et passa això, que trobes una persona que simplement no encaixa amb tu, no encaixa amb el teu estil d'intercanvi i era molt, molt tossut. I al ser tan tossut no arribaves a cap lloc, perquè hi ha gent que simplement canvia unes cartes en concret i aleshores és com que porta tot un àlbum però canvia 3 cartes, aleshores a tu t'agrada una altra. Et diu, no, i així tota l'estona, i és esgotador a vegades. Però bueno, hem estat 20 minuts, els quals hem perdut, i em sap greu perquè avui sí que anem amb certa pressa. Uau. Quina borrada. La Monapica. Monapica. M'interessa una carta, aleshores anem a veure si puc fer l'intercanvi, m'interessa el Budio, i si no, doncs provarem de comprar directament. Ja porto un bitllet de 5, no tinc por a perdre i ja està. Perquè aquestes dues pel Ribombí... No. Si voleu, puc fer el Budio i €1. És que no tinc euro a sobre, jo. No, jo donaria l'euro. Ah, vale. Vale, doncs sí, va. Sí? Vols sortir? Sí. Vale, és el Joan que té aquesta pedaça de carta que li ha fet la seva nòvia i que és literalment ell. Sí, amb el rellotge i l'infernell. Que guai, està molt guai. I ara anem a fer intercanvi. I haig de dir que és el millor intercanvi que he fet aquest dia, perquè m'agraden molt les cartes. Mira, aquestes dues meves. Pel meu Galvàntula. Ai, no puc donar la mà. Així, fes així, així. Són les 2 del migdia, encara queda gent. Nosaltres normalment ens quedem fins 2:45 o així, però avui és excepcional perquè anem directes a dinar a casa dels meus pares. Aleshores, ara després dino i us ensenyem definitivament tots els canvis que hem fet, els quals no han sigut pocs, i haig de dir que hi ha hagut un, sobretot el Joan, aquest noi que ha volgut sortir al blog, que per mi... El Joan, que per mi ha sigut el millor intercanvi de tots, perquè a part de que ha sigut majo i m'ha reconegut, però jo he dit, tu t'he vist en algun vídeo i ja, upsis. Doncs això, bueno, marxem al metro. Ja estem a casa, acabo d'arribar de dinar de casa dels meus pares. Realment estic morta, no, lo següent. Si teniu curiositat de veure quines cartes tinc a l'àlbum, realment tinc un vídeo a part, per tant, això no ho ensenyaré.
El que us ensenyaré són els canvis que he fet avui. En primer lloc he intercanviat dues cartes que vaig comprar al Saga, al Saló del Gaming, i que m'han costat entre 1 i 2 euros, i les he intercanviat per aquest Duong i aquest Caterpie. El Caterpie, de fet, haig de dir que l'art m'encanta, em flipa. Seguim amb un intercanvi que he fet, de fet, pel meu nòvio, que és el Milcery coreà, que vaig treure ja a Corea en una d'aquestes capses que ja només costen 20 euros, aquí en costen 60, és una boixeria. I l'he canviat per un McMortar i l'Electrivire, com una carta així. I seguim amb aquest petit Budiu d'aquí. El Budiu s'ha convertit en un dels meus Pokémons preferits des que vaig jugar al Llegenda ZA. Haig de dir que molt de compte al mercat, perquè aquí aquesta carta que diu que costa 4 euros no costava 4 euros. Aleshores, això sempre Car Market a la mà, perquè us ho dic de veritat, hi ha gent que us vol colar que la seva carta costa més posant aquestes etiquetes aquí, i quan veieu una etiqueta, el treu a Car Market, mireu vosaltres i jutgeu el preu vosaltres mateixes. I l'he canviat pel Ribombí de la Lília. El següent intercanvi ha sigut un noi molt maco, que de fet ha sortit al blog, que es diu Joan. Joan, si arribes a veure aquest blog, hola. M'ha demanat el Galvàntula de Stellar Crown. Haig de dir que en Joan tenia dues cartes absolutament xulíssimes. M'encanten les cartes de Pokémon amb entrenadors. I en concret aquestes dues, que són xineses. Tenim el Blissey amb la infermera Joy i després aquest Blaziken, no recordo com es deia l'entrenadora, Maya? M'ho estic inventant, oi? Aura, es deia Aura, veritat? Molta Aura, sí. He comprat també dues cartes. Hi ha gent que a part d'intercanviar també ven, hi ha gent que només intercanvia, hi ha gent que només ven. Això us ho trobareu molt, és de preguntar sempre. I he comprat aquestes dues, el Gardevoir Shiny i aquest Morpeko, que està en un camp de futbol. Morpeko Fife, enfadat. Segurament costin menys del que he pagat, però era molt tard i no estava per negociar preus. Tenia pressa i volia mirar més àlbums. Intercanvis fets, intercanvis ensenyats. Anem a parlar una mica de consells que jo us donaria si aneu al mercat de Sant Antoni. Coses que heu de tenir perquè no us timin, d'acord? Generalment la gent és molt maca, es nota molt que hi ha comunitat, com el cas d'aquest Megalopuni, no? Que hi havia un noi que recollia Megalopunis signats per la gent de la comunitat del mercat. Ara bé, sempre pots trobar algú que et xirri. A mi m'ha passat avui, us he ensenyat, una persona que portava tot un àlbum i em deia: ok, doncs de tot això que tinc, només pots mirar aquestes 3 cartes. Li he dit una i m'ha dit que no. I li he dit, vale, pues que jo no vull les altres. Però molt bé que tu vulguis aquesta carta meva, però ara tu has de cedir perquè ets tu qui la vols. I al final ell mateix ha dit, mira, doncs dona igual. Li he dit sí, perquè... No... Al final hi ha gent molt tancada de ment, molt tancada de preus cap a l'alta. Hi ha gent que et col·locarà uns preus, com he dit, no? Que et posen aquesta etiqueta aquí, amb el preu. Normalment heu de comprovar els preus. A vegades inflen aquestes etiquetes i realment la carta no costa això. És el que m'ha passat amb el Budiu. Costava pràcticament el doble del seu preu a Car Market. I Car Market és pel que ens regim en el mercat de Sant Antoni, d'acord? Heu de buscar l'idioma i en tot cas, si apures, des del lloc de venda. És a dir, quin és el preu de venda a Espanya. A veure, si esteu començant, sí que és veritat que potser no intercanvieu molt, perquè sí que és veritat que la gent ja busca cartes super top, i per tant, jo el que us recomano és que si no teniu moltes cartes però voleu començar, aneu al mercat de Sant Antoni i compreu aquesta gent, és a dir, podeu portar efectiu, es poden fer bízums. No compreu en aquestes paradetes que hi ha a part, els preus estan inflats, també tenen les cartes amb aquesta etiqueta i generalment estan inflades, i tampoc les vengueu allà. En aquest estand que hi ha dins del mercat de Sant Antoni, bueno, fora de fet, compren les cartes a un 80%, és a dir, estàs perdent un 20% del seu valor, i en canvi si vas a intercanviar o a intentar vendre-les a gent de fora, aquesta comunitat que fa intercanvis, t'ho compraran pel valor de Car Market, el 100% del seu valor, no el 80%. I ja ho he dit, però en tot cas ho tornaré a dir perquè després molta gent em pregunta per TikTok, i si teniu preguntes deixeu-les als comentaris. El mercat de Sant Antoni és tots els diumenges pel matí, hora aproximada 11,
jo crec que 10 i mitja ja deu haver-hi gent, des de les 11 fins a 2:45, aprox. A les 3 encara hi ha gent, a les 3 queden 4 gats, però encara hi ha gent. Això és tot per aquest vlog del Mercat de Sant Antoni, espero que us hagi agradat. Ens veiem a la propera, jo ara me'n vaig a descansar, a jugar al Fortnite, perquè estic molt viciada al Fortnite, un petonàs, i ens veiem al proper vlog. Ciao!